cheer. Així, tot el món és benvingut a parlar en valencià. It's a pleasure to be here, meeting all of you for the first time. És un gran honor estar avui així i trobar-me amb tots vostès per primera volta. I want to share a personal story with you. It's a story which I'm sure that Peter and a number of my Singaporean directors here can relate to. Vull compartir amb tots vostès una història personal. És una història de la que estic segura que Peter Lay i la majoria dels futurs consellers de Singapur poden sentir com a pròpia. You may not know this, but many of us in Singapore grew up with the name Valencia. Pot ser que no sapiguen vostès, però molts de nosaltres a Singapur creixerem familiaritzats amb el nom de València. Not because of the Valencia Club de Football, which has brought us here today, but the sweet and juicy Valencia oranges that we all love. No pel Valencia Club de Futbol, que ens ha portat fins ací, sinó per aquestes taronges dolces i sucoses que tant ens encanten a tots. When I was a kid, my mom would always make sure that my brother and I share an orange after our dinner. So being here in Valencia has brought back many wonderful childhood memories for me. Quan era una xiqueta, ma mare sempre insistia en que el meu germà i jo compartirem una taronja de València després de sopar. Així que estar avui així m'ha tornat alguns records que jo del meu infant. The progress of the club took us on a different kind of emotional journey, which many of you can relate to. There were exciting moments which we thought we had closed the deal, only to come face to face with yet another big obstacle. El procés d'adquisició del club ens ha portat en un viatge de pujades i baixades d'ànim, amb el que molts de vostès se poden sentir identificats. Han hagut moments emocionants en els que pensàvem que havíem tancat el tracte, però només per a trobar-nos de cara amb encara grans obstacles. Then there were other moments of disappointment and frustration when we were not making any headways despite our best efforts. Tanmateix, han hagut altres moments de decepció i frustració, quan no estàvem trobant la manera de tancar l'acord, encara que s'esforçàvem tot el que podíem. After so many months, we are very happy that we are finally here today. Després de tants mesos, estem molt feliços de, per fi, estar avui així amb tots vostès. I want to thank all of you, our fans, our shareholders, the club's management and staff, and the patronato of Foundation. Your unwavering support has made this transaction possible. En nom de Peter Lay, vull donar-li les gràcies a tots vostès, als nostres aficionats, als nostres accionistes, a la direcció del club i als empleats, així com al patronat de la Fundació. El vostre suport inquebrantable ha fet possible esta transacció. The current Valencia Club de Football's Board of Directors deserves special mention. Thank you for seeing the club through a difficult time. Your dedication is much appreciated. El Consell d'Administració actual mereix una menció especial. Gràcies per orientar el club en moments difícils. La vostra dedicació i esforç són molt apreciats. Montes gracias per tot. It is very important for me to come here and share with you our plans for the club. Before I do that, I would also like to take this opportunity to tell you a bit more about the club's new shareholder, Peter Lay. Avui és un dia molt important per a mi.
vindre ací i compartir amb vostès els nostres plans de futur per al club. Abans de compartir-los, m'agradaria també aprofitar l'oportunitat de parlar-los un poc més sobre el nou accionista, Peter Lim. As Peter is a private person, I usually represent him in all our company's public and official meetings. But he has asked me to send his warmest wishes to everyone here. Peter és una persona molt reservada. Normalment jo el represento en totes les nostres companyies, en les juntes generals o compareixences públiques. Ell m'ha demanat que vos envie els seus millors desitjos i la seva salutació a tots els accionistes presents. Peter is 61 this year and married with 2 children, a 23-year-old girl and a 21-year-old boy, and his son is with us tonight. Peter té 61 anys i està casat amb 2 fills, una xica de 23 i un xic de 21 anys. El seu fill està avui així amb nosaltres. Peter went to the oldest and most prestigious senior high school in Singapore called Raffles Institution, and he studied business at the University of Australia. Peter va estudiar a la més antiga i prestigiosa escola de secundària de Singapur, l'Institut de Raffles, i després va estudiar empresarials en la Universitat de Western Australia. In the last 20 years, Peter has built a portfolio of successful businesses in Asia and in Europe. En els últims 20 anys, Peter ha creat una gran cartera d'exitosos negocis, tant en Àsia com en Europa. In all his businesses and investments, Peter adopts a long-term view. And this is what we want for our investment in Valencia Club de Football. En tots els seus negocis i inversions, Peter sempre adopta una estratègia a mig i llarg termini. I és així com volem que també siga la nostra inversió en el Valencia Club de Futbol. A quick introduction to some of these businesses is found in the video which I'm going to play for you now. The video will give you an idea some of our diverse businesses which range from automotive to lifestyle, healthcare, real estate, and sports. These businesses are all our valuable treasures. And from today onwards, Valencia Club de Football will be our biggest treasure. Anem a poder trobar una xicoteta introducció a tota aquesta cartera de negocis en el vídeo que, a continuació, vull compartir amb tots vostès. Amb el vídeo podran fer-se una idea de la nostra ampla diversificació empresarial, que abarca des de l'automoció a la moda i estil de vida, passant per la salut, el sector immobiliari i els esports. Estos negocis els considerem els nostres valuosos tresors. Des d'avui, el Valencia Club de Futbol serà el nostre... Besides his investment, Peter is also widely known for his love for football and his community work. Paral·lelament a les seues inversions, Peter és també amplament reconegut pel seu amor al futbol i el seu treball social per a la comunitat. In June this year, he was named one of the 48 notable philanthropists in Asia by Forbes. Peter's philanthropy efforts are focused mainly on education, the elderly, and sports. En juny d'enguany, ha sigut nomenat un dels 48 eminents filàntrops en Àsia per Forbes. Els esforços filantròpics i socials de Peter estan centrats en l'educació, les persones majors i els esportistes. He's a keen supporter of young sporting talents, especially those from humble backgrounds. Ell és un decidit recolzador dels jóvens dotats per a l'esport, especialment dels que provenen d'entorns desfavorits. Therefore, a lot of our philanthropy effort is focused on ensuring that promising young talents committed to their chosen sports are given proper financial supports. Per tant, una gran part del nostre esforç filantròpic se centra en garantir que els joves atletes prometedors, compromesos amb els seus esports escollits, puguen rebre l'ajuda financera adequada. The Valencia Football Club's foundation
aim is to promote sporting, cultural, and social activities and spearhead the club's corporate social responsibility programs. L'objectiu de la Fundació València Club de Futbol és promoure les activitats esportives, culturals i socials, així com expandir els programes de responsabilitat social corporativa del club. With Valencia now as our second home, we will be expanding our community work via the foundation to reach out to the wider community here. In particular, we will focus on using sports as our key platform and create meaningful youth development programs here. Ara que València és la nostra segona casa, voldríem expandir i adaptar el nostre treball social per a tota la comunitat local valenciana, a través de la Fundació. Particularment, ens centrarem en utilitzar l'esport com a plataforma clau i crear programes ben significatius de desenvolupament de la joventut. We have always loved how sports is a powerful character-building tool, helping to shape a young person's character, which will benefit him later in his life. Sempre hem valorat com l'esport és una ferramenta de formació de personalitats poderoses que ajuden a perfilar positivament la personalitat del jove, el qual es veurà beneficiat durant la seva vida. It is our vision that the Foundation's work will leave a lasting and positive impact on the people of this city. It is also a way for the club to reciprocate the support and love that it has received from everyone here. És la nostra visió de com el treball de la Fundació podrà aportar un impacte positiu i permanent a la gent d'esta ciutat i d'esta regió. És també un camí per a que, recíprocament, el club els puga tornar tot el recolzament i amor que rep de cadascun de vostès. We believe that in the long term, Valencia Club de Football and the Foundation will be of equal importance to the fans and people of Valencia. Creiem que, a llarg termini, el club i la Fundació tindran una importància similar, tant per als aficionats com per a la població valenciana. I have worked with Peter for over 20 years, and we are guided by a very simple philosophy. Whatever worth doing is worth doing it well. He treballat amb Peter durant més de 20 anys i estem guiats per una filosofia molt simple. Allò que ens valga la pena emprendre, val la pena fer-ho bé. We have always pursued our business goals and performed our social work wholeheartedly. Sempre hem perseguit els nostres objectius empresarials i les nostres actuacions socials amb tot el nostre cor. Valencia Club de Football will be no different. This project is more than a business venture for Peter. Football is very, very close to his heart. El Valencia Club de Futbol no serà diferent. Este projecte és molt més que una aventura empresarial per a Peter. El futbol està molt, molt dins del seu cor. It is this same determination that got us where we are today. I és exactament la mateixa convicció que ens ha conduït avui fins ací. The journey here had taken us much longer than we would have liked. But what is important is that we are finally here and that we will be here for a long, long time. And we are absolutely no doubt about that. El trajecte per arribar ací ens ha costat molt més del que haguérem desitjat. Però el més important és que, finalment, hem arribat i que estarem ací per molt, molt de temps. No tenim cap dubte. We now look forward to embark on a new journey with all our shareholders. Ara, estem impacients per embarcar-nos en el nou viatge en comú que tenim per davant. Our vision is to build Valencia Club de Football into a truly international club that Valencians and all our fans can be truly proud of. La nostra visió és convertir el Valencia Club de Futbol en un club veritablement internacional, del que els valencians i tots els aficionats estiguen molt orgullosos. We have set our sight on competing at the highest levels of European championships and increasing the club's international preference with an immediate focus in Asia.
Hem fixat la nostra vista en competir al més alt nivell de les competicions europees i en incrementar la presència internacional del club, centrant-nos immediatament en el mercat asiàtic. Our top priority is to build a competitive team with the Valencia DNA and to continue to invest in our youth academy. This is where our future lies. La nostra prioritat màxima és construir un equip competitiu que tinga l'ADN valencià i seguir invertint en la nostra acadèmia. És allí, en Paterna, on està el nostre futur. There are a few questions surrounding the plans for the new Mestalla. Existeixen algunes qüestions al voltant dels plans per al nou Mestalla. We understand the importance of completing the construction of the new Mestalla as soon as possible. Entenem la importància de completar la construcció del nou Mestalla tan prompte com siga possible. It is, however, of paramount importance that we resist the temptation of rushing into the construction without first evaluating the project. És, no obstant, de suprema importància que resistim la tentació de clavar-nos pressió i pressa en la construcció, sense, primer, fer una avaluació completa del projecte. The plans of the new stadium were unveiled in 2006. Since the stadium was designed more than 8 years ago, we need to do a comprehensive review of the design and plans to ensure that it serves the needs of the city and the club when it opens its doors. Els plans per al nou estadi van ser desvelats l'any 2006. Des que va ser dissenyat, han passat més de 8 anys. Necessitem fer una revisió comprensiva del disseny i dels plànols per estar segurs que podran garantir les necessitats del club i de la ciutat quan obriga les seues portes. We must do everything we can to get this project right. Devem fer tot el que siga possible per adreçar este projecte. When I first arrived in Valencia, the first Valencian phrase that I learned was "Amunt Valencia." But nobody could convey its power and significance to me in words. Quan vaig arribar per primera volta a València, la primera frase en valencià que vaig escoltar va ser "Amunt València", però ningú va poder traduir-me i explicar-me la força i el significat en paraules. I only truly understood the meaning of Amunt Valencia and experienced this stirring feeling of Amunt Valencia when I watched my first game at the Mestalla. Només vaig entendre completament el significat d'Amunt València i experimentar aquest sentiment que te sacseja quan vaig assistir per primera volta a un partit a Mestalla. Therefore, it is very important to know that we are not just looking for a new stadium, we are looking for a new home for this family. Per tant, és molt important entendre que nosaltres no estem buscant simplement tindre per tindre un nou estadi. Volem una nova llar per a la gran família del valencianisme. As we think about having the best facilities, the state-of-the-art technology for the new Mestalla, we must preserve the spirit of Amunt Valencia, the power feeling of Amunt Valencia in Mestalla, because this is what makes us the Valencia Club de Futbol. Al igual que pensem en tindre les millors instal·lacions i tecnologia d'avantguàrdia en el nou Mestalla, hem de preservar, per damunt de tot, eixe esperit Amunt València, el poderós sentiment del vell Mestalla, perquè és este qui ens ha fet ser el Valencia Club de Futbol. We are pleased that the team is playing well this season, and we are confident that the club is on the right track to winning. We will continue to invest in the squad, subject to complying with the financial fair play rules and budget. Estem encantats de que l'equip estiga jugant tan bé esta temporada i confiem que el club està en la pista correcta per a ser guanyador. Continuarem invertint en la plantilla, sempre complint amb les normes del fair play econòmic i els nostres pressupostos. We have the youngest team in La Liga, managed by one of the youngest coaches in the league. Tenim l'equip més jove de la Lliga, dirigit per un dels entrenadors més joves.
As the team progresses in the competitions, we must have the winning mentality and be self-critical. Then we can mature and grow stronger as a team. A mesura que l'equip vagi progressant en les diferents competicions, deguem de tindre una mentalitat guanyadora i ser autocrítics. D'esta forma podrem madurar i créixer forts com a equip. Last night, we fought well and we fought like a big team against Barcelona. We may have lost the game, but we hold our heads high. I'm really proud of our players, our sporting team, and our fans. If we continue this fighting spirit together as a club, we are going to go very, very far. A nit, lluitarem com toca. Lluitarem com un equip gran contra el Barcelona. Pot ser perderem el partit, però se n'anarem en el cap ben alt. Estic molt orgullosa dels jugadors, dels nostres tècnics i dels aficionats. Si continuem amb aquest esperit de lluita, tots junts com a club anem a arribar molt, molt lluny. On the other hand, all of us here as part of the family should always lend our support to our young team and not to be too harsh on them when the team is not winning. When our team is down, let's give them our hugs and encouragement. Per altra banda, tots els presents en esta gran sala són part d'una família. Deuríem sempre recolzar al nostre jove equip i no ser massa durs contra ells quan no puguem guanyar. Quan els nostres caiguen, anem a abraçar-los i a animar-los. Valencia Club de Football is a big club with character. We will always respect our opponent and we will carry ourselves with a big club mentality. El Valencia Club de Futbol és un gran club amb personalitat pròpia. Sempre respectarem el nostre rival i se comportarem amb una mentalitat de club gran. We want to return to playing exciting football and to win again. Volem tornar a jugar un futbol emocionant i ser guanyadors de nou. We want our fans to enjoy the matches again. Volem que l'afició disfruti els partits novament. We want to win back the fans whom we have lost in the recent years. Volem recuperar per a la causa els aficionats que hem perdut els últims anys. And most importantly, we want to capture the hearts of many, many more new fans. I el que és més important, volem furtar-li el cor a moltíssims nous aficionats al València. If all of us here stay united as a family, we are in a very good position to say, Junts tornem. Si tots nosaltres estem units com una família, estem en una gran posició de poder dir Junts tornem. We want to play our part in creating value for the city. Volem jugar el nostre paper per a crear valor afegit a la ciutat. We believe that with the success of Valencia Club de Football, more people will get to know about this lovely city. We hope this will help to contribute to the city's economic success. Entenem que, amb l'èxit del Valencia Club de Futbol, més gent podrà conèixer esta meravellosa terra. Tenim l'esperança que això va ajudar a contribuir a l'èxit econòmic de la ciutat de València. We believe that when Valencia Club de Football thrives, Valencia wins. Estem convençuts de que quan el Valencia Club de Futbol prospere, la ciutat de València guanyarà molt. To achieve the club's new goals, we think it's critical that we restructure our organization starting from the top. Per a abastar els nous objectius del club, pensem que és de vital importància reestructurar la nostra organització, començant des de dalt. At the board level, we want a structure that broadens our boardroom representation, not just in the number of members, but the diverse experience of their corporate and business expertise, as well as their love for the sports. En el nivell de Consell d'Administració, volem una estructura que ampliï la nostra representació en la sala de juntes, no només en el nombre de membres, sinó en la diversitat de la seva experiència empresarial i de negocis, així com el seu amor pels esports.
We aim to be a dynamic, innovative, and ambitious organization. El que perseguim és una organització dinàmica, innovadora i ambiciosa. Therefore, the executive leadership of the club is of most importance to us. Per tant, el lideratge executiu del club és d'extrema importància per a nosaltres. We are very happy that Amadeo Salvo has accepted our invitation to take on the most important executive position in the club. Estem, per tant, molt feliços de que Amadeo hagi acceptat la nostra invitació de fer-se càrrec de la més important posició executiva del nostre club. That he has made a personal sacrifice to leave his family business to join us in charting a new path for the club. Valorem que hagi fet un sacrifici personal, abandonant el seu exitós negoci familiar, per unir-se a la planificació del nou camí per al club. It gives me great pleasure to formally announce that Amadeo Salvo will be the executive president of the club. És un gran plaer el poder anunciar formalment que Amadeo Salvo serà el nou president executiu del València. A very important role for the club. Un paper de moltíssima importància per al club. He will lead the management and run the day-to-day operations and business of the club. He will also represent the club at all the sports meetings. Ell liderarà la gestió diària, així com les operacions i negocis del club. També representarà el València en tots els actes, events i partits. With Amadeo's strong business and managerial expertise and his passion for the club, we believe that he will play a very valuable role with the new board to grow the club from strength to strength. Amb la forta experiència de gestió empresarial d'Amadeo i la seva passió pel club, creguem que ell jugarà un paper capital treballant amb el nou Consell per a l'enfortiment i creixement del club. We also think that it is necessary that the new board formally appoints an advisory committee comprising members who can advise the board on local cultural, social norms and working with the government agencies. També pensem que és necessari que el nou Consell formalment nomene un comitè assessor que comprenga membres que puguen ajudar al Consell al voltant de la cultura local, les normes socials, com també treballar amb les distintes autoritats locals. These advisors will be able to provide the board with their invaluable insights into the Valencians' way of life. Estos assessors podran aportar al Consell d'Administració el seu invaluable endinsament en la forma d'entendre la vida dels valencians. This advisory committee would consist of Este comitè assessor el comprendran Auxiliadora Boja, José Manuel Palau, Juan Crusoe, Miguel Angel Hugh, and Salvador Martinez. They are no strangers to you as they are also members of the current board of directors. I want to place on record our thanks to the incoming committee of advisors. Són coneguts per a tots vostès i ells són també membres de l'actual Consell. Vull que quede constància de la nostra gratitud al Consell d'Assessors Central.
The new secretary of the board will be Haman Cabrera of King & Wood Medicines. El nou secretari del nou Consell serà Germán Cabrera, de King & Wood Medicines. For the new board, we have assembled a team with impeccable, proven track records in corporate governance and business development of reputable international businesses. Per al nou Consell, hem reunit un equip amb una impecable i provada trajectòria en govern corporatiu i desenvolupament empresarial de prestigiosos negocis a nivell internacional. Amadeo has already briefed you on their profiles earlier on, but please allow me to introduce our new directors to you again. Amadeo ja vos ha informat dels seus perfils abans, però per favor, me van a permetre que els presente ara els que seran els nostres nous consellers. They are Chang Si-hyang, Raymond Chia, Chang Chi-fu, Ho Kim-huat, Ng Se-myung, and Alvin Yeo. As you already know, we are very pleased to have two directors from the current board who will continue to serve in the club. They are Amadeo Salvo and Manuel Perez. Com tots vostès ja saben, també estem encantats de tindre amb nosaltres dos consellers de l'actual Consell que continuaran servint al club. Ells són Amadeo Salvo i Manuel Pérez. We believe that the new board of directors will be able to provide the management team with guidance, directions, and overall strategy for the club. Volem que el nou Consell siga capaç d'aportar a l'equip de gestió una direcció i una completa estratègia per al club. I will be elected as the president of the board by the new directors at the first board meeting tomorrow. Jo mateixa seré nomenada com a presidenta del Consell d'Administració per part dels nous consellers en la primera reunió que tindrà lloc demà. I will be leading the board as president of the board as I oversee Peter's investment portfolio, and Valencia CF Football is now our very important investment here. Lideraré el nou Consell com a presidenta, al igual que supervise tota la cartera de negocis de Peter, i el Valencia CF Football és ara la nostra inversió més important. We will provide leadership in the strategic plans of the club because we are financially committed to the club. As the controlling shareholder, we will be most affected if any action harms the club's long-term interests. Nosaltres aportarem lideratge en els plans estratègics del club, perquè financierament estem molt lligats i compromesos al club. Com a accionista majoritari, serem els més afectats si alguna acció fa mal als interessos del club a llarg termini. Our interests are aligned with your interests, and we will strive to protect and improve shareholders' value. I look forward to serving the club and gaining your trust and support. Els nostres interessos estan alineats amb els vostres interessos i ens esforçarem per a protegir i millorar el valor dels accionistes. Estem més que desitjosos per començar a servir al club i guanyar-nos la vostra confiança i suport. This new structure provides a strong platform for growth. It segregates the board and the management's role in the club. Esta nova estructura proporciona una plataforma forta per a créixer i clarament diferencia
els papers del Consell d'Administració i de l'estaf executiu del club. The board and myself will be responsible for the corporate governance and the strategic direction of the club. And the executive president of the club will be responsible for the day-to-day management of the club. El Consell i jo mateixa serem els responsables de la direcció estratègica del club i el president executiu serà el responsable de la gestió i la presa de decisions del dia a dia del club. With the new structure, I am very confident that we have a strong and committed teams here, and this is the best way forward for the Valencia Club de Football and our fans. Amb la nova estructura, estic molt convençuda de que tenim un equip molt fort i molt compromès, i este és el millor primer pas endavant per al futur del club i els nostres aficionats. I hope all of you will continue to give the club, the new directors, Amadio and me, your support as we, together as a new family, begin a new chapter of the club's history. Espere de tot cor que tots vostès continuen donant suport i recolzament al club, als nous consellers, a Amadeo, i així, tots junts, com una nova família, comencem un nou capítol de la història del club. While we are totally committed to fulfilling our plans for the club, we know that success cannot happen overnight. Mentrestant, estem totalment entregats en completar els nostres plans amb el club, sabent, al mateix temps, que l'èxit no arriba de la nit al matí. Along the way, we expect to face many challenges. There may be times that we have to make some very difficult decisions. When this happens, we ask for your support and understanding, trusting that every decision we make is made with careful consideration and with the club's best interests at heart. Al llarg del camí ens trobarem molts desafiaments. Poden haver moments on haurem de prendre algunes difícils decisions. Quan això ocórrega, vos demanem el vostre suport i la vostra comprensió. Confieu en que cada decisió se fa amb molta consideració i sempre d'acord amb el millor interès per al club. The best way forward is to build a strong foundation and we grow it from there step by step. El millor camí que podem agarrar és construir uns forts fonaments i créixer des d'ells, pas a pas. When the root is deep, there is no reason to fear the wind. Quan les arrels són ben profundes, no hi ha raó per a tindre por al vent. We are a club with a rich history and strong identity. We must make sure that our heritage will always be our source of pride and inspiration. Som un club amb una rica història i una forta identitat. Deguem assegurar-se que la nostra tradició siga sempre la nostra font d'orgull i inspiració. Our promise to all our shareholders and fans is that we will work very hard to make this club financially strong and successful. And the one thing that we'll never lose is the club's strong heritage and identity. La nostra promesa a tots els accionistes i aficionats és que treballarem dur per a crear un club financerament fort i guanyador en el terreny esportiu. I l'única cosa que mai anem a perdre és la forta tradició i la nostra identitat pròpia. Valencia Club de Football will always be the Valencia Club de Football that your parents, your grandparents, you and your children love. This will never change. El Valencia Club de Futbol sempre serà el València que els vostres avis, pares, vosaltres i els vostres fills estimeu i voleu. Això mai va canviar. On behalf of Peter, Meriton, and the new board of directors,
I thank all of you for extending such a warm welcome to us. We are all very proud to be part of this big family. En el nom de Peter Lim, Meriton i els meus consellers, vull donar-vos les gràcies per esta càlida benvinguda. Tots nosaltres estem sincerament orgullosos de formar part d'esta gran família. Muchas gracias. Muchas gracias. Será Lay Hoon.